encara que sigui molt típic la Sa Ovella. La pel·lícula El Caballero Oscuro. Menjar favorit, qualsevol cosa que porti formatge. A Suïssa. Per mi el més pendent de tot és Japó. Segurament els dos ascensos a Lliga EVA, amb Pardinyes i amb el Celis. Esta setmana, encara que soni molt friqui, gente que imita mal los acentos de Ojete Calor. Twitter i Instagram. Doncs l'ascens, fer una... O sigui, no perdre cap més partit de lliga regular, i fas l'ascens i pujar. ¿Qué deporte harías si no jugases al baloncesto? Doncs si no hagués jugat a bàsquet, sempre he pensat que igual hauria estat un bon porter de futbol. Quin és per tu el millor jugador de bàsquet català de la història?